Imatges com aquestes no les veurem a les properes eleccions. El pavelló municipal d'esports i la pista esportiva coberta seran l'escenari dels comicis a Cardedeu. Ni a l'Ajuntament, ni a la Tèxtil Rase, ni a l'Escola Mil·lenari hi haurà les meses per anar a votar, sinó que tot es centralitzarà al complex esportiu del Patronat d'Esports. Aquesta decisió s'ha pres des del consistori per tal de complir amb les mesures de seguretat a causa de la pandèmia. Hi haurà un total de 21 meses electorals, 12 al pavelló i 9 a la pista esportiva. Tota aquella gent que vota a l'Ajuntament o al Mil·lenari hauran de dirigir-se al pavelló, accedint des de l'Avinguda Can Major número 30. Les persones que voten a la Tèxtil Rase aquest cop ho hauran de fer a la pista esportiva, amb accés també per l'Avinguda Can Major, prop al número 20. Pel que fa a les mesures, en tot moment es vetllarà per garantir la seguretat de totes les persones que participin en la jornada electoral, aplicant protocols de distància, mascareta, higiene de mans, ventilació dels equipaments i desinfecció. Pel que fa als components de les meses, estaran separats per 1,5 metres de distància i comptaran amb mascaretes FFP2 i pantalla facial. A més, també s'han establert unes franges horàries per anar a votar, que recomana seguir. De les 9 a les 12 del matí, la votació és preferent per als col·lectius de risc. Des de les 12 fins a les 7 de la tarda, la franja horària de votació és preferent per a les persones que no pertanyen als col·lectius de risc o en quarantena. I de les 7 de la tarda a les 8 del vespre, la votació és preferent pel col·lectiu de persones en quarantena, contagiades, contactes estrets i sospitosos. Rècord de sol·licituds de vot per correu per a aquestes eleccions autonòmiques. De fet, ha augmentat un 180% respecte a les darreres eleccions de 2017. La situació epidemiològica de Catalunya a causa de la Covid-19 ha disparat les sol·licituds de vot per correu de cara a les eleccions del 14 de febrer. La demanda és tan gran que Correus ha dut a terme 1.500 contractacions de reforç i ha ampliat l'horari d'obertura de totes les oficines. El vot per correu, de fet, és l'únic aliat per fomentar una participació segura a les eleccions catalanes del 14 de febrer. Més de 180.000 persones han demanat el vot per correu, com la Pilar i en David, per evitar massificacions i votar de la manera més segura possible. Per la massificació, per això del Covid, per no anar amb tanta gent. La veritat que ha sigut bastant senzill, per ser la primera vegada. Sí. Llavors, bueno, ens van explicar que teníem que venir aquí amb el DNI a recollir un document, no? I que després ens donaven el resguard, que al cap de menys d'una setmana vindria el carter al domicili. No hem estat per motius de feina i hem vingut avui a recollir el que ens va deixar el carter, que són les diferents opcions, i hem aprofitat, ho hem fet tot en la mateixa tarda i hem votat. Vull dir que molt bé, la veritat que molt ben organitzat. Fins al 5 de febrer, tota persona censada de Catalunya podia demanar el vot per correu. Doncs he tingut molts dubtes perquè d'entrada no crec que sigui la millor situació per anar a votar i que s'ajunti tanta gent en un espai, no? Quan teòricament estem en una pandèmia. Crec que s'haurien d'haver pogut facilitar altres dies de vot. Entenc que hi ha una llei electoral que potser no ho permet, però hagués sigut un bon moment per poder habilitar altres maneres de votar, no? No, per correu, per descomptat no, perquè es poden fer moltes trampes amb el correu. Votaré, ho faré presencialment perquè estic en una mesa. Acabo de venir a sol·licitar el vot per correu, sí. Sí, si tinc intenció hi anirem presencialment. Aniré presencialment perquè m'agafa aquí al costat a Cànoves, llavors no tinc cap problema en anar-hi. Potser hauria sigut millor ajornar-les, ¿vale? Perquè la situació és complicada, però tampoc no et garanteix res, llavors és complicat. No crec que importés gaire, la veritat. Jo personalment aniré a votar presencial, però sí que crec que per la meva situació potser no em fa tanta cosa anar perquè visc sola, però sí que crec que s'hauria d'haver ajornat perquè hi ha molta gent amb situacions que potser no és el més favorable anar a votar amb tanta gent. Com està la situació, doncs en prevenció, penso que s'ha de fer. Ja estic segur que es prendran les mesures adequades i que cadascú prengui individualment les seves. I jo crec que no ha de passar res. No, per mi està bé, la data és correcta. M'està costant decidir-me aquest cop, però ara jo crec que sí que tinc clar a qui votaré. Jo mateix tinc molts dubtes de qui votar, perquè bueno, estic bastant desencisat en tota la situació. Suposo que també em condiciona el tema de la pandèmia i tal, però sí que porto ja un temps que estic bastant desencisat amb la classe política. M'està costant una mica. Aviam, costa decidir, però ja tinc clar a qui votaré, sí. Però amb la premissa de que no s'ho mereixen, eh? Votaré, però no s'ho mereixen, eh? Que espavilin, perquè si no, malament anem, eh?
Albert Valls de Cardedeu anirà a la candidatura d'Esquerra al Vallès Oriental amb Shakir El Homrani com a candidat de comarca. Valls ocuparà la posició número 72 a les llistes d'Esquerra Republicana. El cardedeuenc és graduat en Ciències Polítiques i amb un màster en Relacions Internacionals. El 2019 va començar la seva militància a Esquerra Republicana i les properes eleccions del 14 de febrer al Parlament de Catalunya seran la seva primera experiència política destacable. El cardedeuenc veu poc probable obtenir un escó al Parlament, ja que va molt avall a les llistes, però creu que és important la presència del municipi dins del partit. El programa compta amb propostes comarcals i municipals com el residu zero, la municipalització de serveis o fomentar la coordinació i l'impuls de l'acció exterior de les entitats municipals. És a dir, es proposa reforçar la cooperació entre municipis a nivell europeu. Això és important perquè experiències a nivell de polítiques públiques que es facin des d'altres municipis es poden implantar a Cardedeu de manera directa, sempre i quan es compleixin una sèrie de condicions. Albert Valls és l'únic cardedeuenc a les llistes, però hi figuren d'altres vallesans, com la regidora de Caldes de Montbui, Àngeles Llibe, o l'alcalde de Bigues i Riells, Joan Galiano. La cardedeuenca Laia Muñoz ocuparà el número 33 a les llistes de la candidatura d'Unitat Popular Guanyem. Actualment és la primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Cardedeu i regidora de Salut, Habitatge, Acció Social i Desenvolupament de l'Organització. Ha estudiat Ciències Polítiques i de l'Administració i un màster en Immigració. Va iniciar la seva carrera política com a militant de la CUP Vallès Oriental l'any 2013 i el 2015 ja va assumir la regidoria de Serveis Socials a l'Ajuntament de Cardedeu. Segons les enquestes del CIS, la CUP doblaria els resultats de les últimes eleccions del 21D al Parlament de Catalunya, passant de 4 escons a tenir-ne entre 8 i 11, pel que és previsible que la candidata no arribi a seure al Parlament. Tot i això, ella segueix treballant des de la seva posició per millorar alguns problemes socials de la societat, sobretot per Cardedeu i el Vallès Oriental. La campanya que la CUP es prepara, el que s'ha preparat és, donat que diferents CUPs locals estem a govern, sí que ens han demanat que els hi féssim un resum de la feina o dels projectes més significatius que estàvem treballant en els nostres municipis. I en el cas de Cardedeu, per exemple, una de les coses destacables és tota la política d'habitatge que s'està desplegant des del 2015, o ara mateix, per exemple, que ha estat un projecte bastant pioner també, és la recuperació del servei d'atenció domiciliària. Llavors, bueno, són aquestes qüestions que destaquem i que aleshores a ells els ha servit també per treballar i elaborar el programa a l'hora que presentar-ho en els diferents debats electorals. Un nou cicle per guanyar és el lema principal de la campanya de la CUP Guanyem, que composa una llista encapçalada per Dolors Sabater, exalcaldessa de Badalona. Jordi Ortiz de Cardedeu serà candidat a les llistes d'En Comú Podem el proper 14 de febrer. Ortiz ocuparà la posició número 25 i, per tant, encara en dubte que pugui obtenir escó si els resultats són semblants al 21D per al partit liderat per Jèssica Albiach. Actualment tenen 8 escons a la Cambra Catalana. Ortiz és neuropsicòleg clínic de l'Hospital General de Granollers i delegat sindical d'UGT al Vallès Oriental. De fet, la seva vessant com sanitari en la situació que ens trobem actualment el va fer participar juntament amb la cap de llista un dels actes de campanya que van dur a terme davant de l'Hospital General de Salut, donant a conèixer les propostes sanitàries del seu programa electoral. Tot i així, per propostes no només es centren en l'àmbit general català i només en sanitat, sinó que des del partit i sobretot des de Vallès Oriental pensen en com pot beneficiar els pobles. Des del grup comarcal del Vallès Oriental hem aportat diferents idees al programa electoral que poden beneficiar-nos directament a la gent que vivim a Cardedeu. Per una banda tenim un pla per combatre la contaminació atmosfèrica, lumínica i acústica. Com sabeu, al Vallès Oriental n'hi ha punts de molta contaminació, tant per les vies de transport que hi ha com per la indústria. I, bueno, i les persones que vivim a Cardedeu sabem la contaminació acústica que suposa el pas del tren i de l'autopista, que són dues coses que se senten des de tot Cardedeu. Jordi Ortiz destaca que és important posar-se a treballar per la ciutadania en tots els sentits i per la seva part en els que domina, a més de la sanitat pública, l'economia feminista, el Sàhara Lliure i treballar des de la seva posició per la comarca del Vallès Oriental. A les llistes d'En Comú Podem també podem trobar a la cardedeuenca Núria Romero com a suplent número 6 de la llista per Barcelona.
A partir de dilluns canvien les mesures per combatre la pandèmia. Des del Procicat han decidit relaxar algunes de les restriccions pels sectors més afectats i canviar altres mesures per contenir els contagis. Aquestes noves mesures tindran una vigència de 14 dies des del dia de l'aplicació en funció de com evolucionin les dades de la pandèmia. El confinament passarà a ser comarcal en comptes de municipal, però es podrà sortir de la comarca de manera excepcional per visitar familiars vulnerables, anar a la feina o al metge. Pel que fa a les trobades, es manté la limitació a 6 persones de 2 bombolles i també es manté el confinament nocturn de les 10 de la nit fins a les 6 del matí. Pel que fa a la restauració, s'amplia l'horari de 8:15 a 11:15 per esmorzar i de 1 a 5:15 per dinar. En aquestes franges es poden obrir les terrasses i l'aforament interior segueix el 30%. A més, els clients només es poden treure la mascareta per menjar o beure. A la resta de franges horàries segueix vigent el servei a domicili fins a les 11 de la nit. A partir de dilluns, les llibreries podran obrir els caps de setmana perquè passen a considerar-se espais culturals. Pel que fa als actes culturals, es mantenen les restriccions, així com també els actes religiosos. Pel que fa a l'ensenyament, es manté de manera telemàtica amb excepcions i els alumnes de primer curs poden estudiar de manera semipresencial. Les extraescolars segueixen suspeses si no són grup bombolla, però estan permeses de manera semipresencial a les escoles de dansa i música autoritzades per educació. La competició segueix suspesa, a excepció de l'àmbit estatal i professional, però ara es podran celebrar competicions que donin accés a competicions estatals. L'esport només es pot fer a l'aire lliure i en grups màxims de 6 persones. Les instal·lacions esportives podran obrir l'interior amb un aforament del 30% i màxim 6 persones. L'Ajuntament de Cardedeu ha signat un conveni amb la Sareb per ampliar el parc públic d'habitatges socials. Es tracta de la cessió d'un habitatge que el consistori tindrà durant 4 anys. Ara hi farà petites reformes abans de posar-ho a disposició de la Mesa d'Emergències de l'Agència de l'Habitatge de Catalunya per tal que la concedeixi a persones o famílies de Cardedeu en situació d'exclusió residencial. Amb aquest, l'Ajuntament disposa d'un parc públic d'11 habitatges de lloguer social i un d'emergència. Les converses amb la Sareb van començar fa aproximadament un any i després de dues ofertes, al novembre es va signar el conveni. En realitat, van fer dues propostes, perquè clar, ells tenen les dades però no sempre estan actualitzades. Aleshores, la proposta inicial que ens van fer, que hi havia uns 5 o 6 habitatges, en la que a ells els hi constava que n'hi havien 2 de buits, després nosaltres vam fer la inspecció ocular. Evidentment vam creuar les dades amb el padró, sí que constaven com a buits, però quan vam anar a fer la inspecció ocular estaven ocupats. I aleshores doncs, ens van fer una segona proposta i en la que hi havia un sol habitatge buit i 3 o 4 d'ocupats. Aquests ocupats per què no els vam acceptar? Doncs perquè, bueno, malauradament ara estem a expenses de la sentència del Tribunal Constitucional, però en realitat doncs, hi ha tota una normativa que és favorable tant als ajuntaments com a les persones que ocupen aquests habitatges i creiem doncs, que han de ser els grans tenidors que han d'oferir, evidentment si compleixen els requisits, lloguer social a les famílies que habiten aquests habitatges. L'Ajuntament paga cada mes 120 euros a la Sareb per aquest habitatge. Amb aquest conveni s'assegura l'ampliació del parc d'habitatge assequible i alhora aconsegueix la mobilització de pisos buits del municipi. Estem vivint un moment excepcional. Els catalans i les catalanes tenim a les nostres mans el futur de Catalunya. Catalunya porta 10 anys en coma. És el moment de decidir si la deixem morir, si deixem que Catalunya continuï estant a la cua a les polítiques públiques o bé la convertim en la potència que sempre havia estat i que ha de continuar sent. Des del Partit dels Socialistes de Catalunya ens dirigim a tots els catalans i catalanes que estan cansats d'aquesta política estèril que porta 10 anys portant a Catalunya a la cua d'Espanya. Volem apel·lar a tots aquells catalans i catalanes que volen que hi hagi un govern que de veritat governi, que es dediqui a les polítiques que ens importa als catalans i les catalanes, com pot ser la sanitat pública, com és l'educació, com és el feminisme, com és les infraestructures que ens calen també a la nostra comarca, el Vallès Oriental. El dia 14 de febrer és un moment excepcional i es tracta al final de decidir si volem que Catalunya continuï donant l'esquena a Espanya, que continuï donant l'esquena a Europa, o volem que torni a ser la potència que va ser en el seu moment amb els governs d'esquerres que hi ha hagut a la Generalitat de Catalunya i que es dediqui realment, com deia abans, al que realment importa. Nosaltres, el Partit de Socialistes, som la garantia d'aquest canvi i apel·lem a tots els catalans, independentment de com se sentin, si més catalans o més espanyols, si no més catalans, si no més espanyols, això és igual.
Nosaltres volem una Catalunya on tothom hi càpiga, independentment com es senti, però una Catalunya que tiri cap endavant i que es posi a l'avantguarda d'Europa. El Festival Tastautors va acollir aquest cap de setmana Pau Vallvé, presentant el seu disc La vida és ara. El cantautor barceloní va explicar al seu públic com va néixer el disc gràcies a estar 75 dies tancat al seu estudi, amb motiu del confinament del mes de març. En aquest transcurs de temps, Vallvé ha creat i produït les 13 cançons que componen el disc i es mostra molt content amb el resultat. Vull dir que, bueno, vull dir que canto les meves coses que són com dietàries de la meva biografia, no? Per tant, acaben sent com cançons introspectives dels meus moments. Sí, el taloner d'aquest tast d'autors va ser en Jordi Serradell. El músic català va interpretar 5 cançons del seu nou disc. Tant Vallvé com Serradell comenten com els ha afectat la pandèmia de la Covid-19 a l'hora d'actuar i d'assejar. Home, sí, d'entrada tenim els concerts amb 50% d'aforament, per tant, bé, la meitat de gent que podria venir. I a part, doncs, bueno, sí, totes les restriccions de municipals, de comarcals, doncs, fan que molta gent que anem, jo que sé, anem a tocar a Berga, gent del poble del costat no pugui venir. No? Llavors, normalment fem aquestes gires que anem per Catalunya, la gent s'acosta a les zones i amb aquests confinaments doncs, ens ha sigut complicat. Em van caure bastants bolos i per assajar, doncs, jo sóc de l'Empordà i la resta de la banda és de Barcelona i la mobilitat ha sigut complicada, sí, sí. El públic assistent ha pogut gaudir de dos cantautors de la terra gràcies a la música propera i de qualitat que sempre ens mostra el Festival Tastautors. Entrades exaurides pel concert d'Operació Paqui. Divendres a les 9 del matí van sortir a la venda les entrades pel concert que es farà el dia 3 de juliol a les 8 del vespre al Teatre Auditori de Cardedeu i es van esgotar en tan sols una hora. És per això que es farà un segon concert el dia 4 a les 6 de la tarda. Les entrades estaran a la venda a través del web del mateix teatre. L'aforament, de moment, i a causa de les restriccions actuals, serà del 50% de la sala i les entrades tindran un cost de 15 euros amb una reducció del 50% per a menors de 30 anys i socis de Ràdio Televisió de Cardedeu. En el concert es podran escoltar algunes de les cançons de les diferents gales emeses en directe per Ràdio Televisió de Cardedeu, ja siguin individuals, en duets o la cançó grupal. A més, també es podran escoltar altres temes inèdits d'aquests 12 artistes que cantaran per primera vegada plegats fora del plató del programa de televisió. El primer equip del Club Bàsquet Cardedeu fins ara entrenava dos cops per setmana a la pista exterior del pavelló municipal. Amb la modificació de les mesures emeses per la Generalitat de Catalunya, a partir del 8 de febrer, l'equip entrenat per Joel Partínez podrà entrenar a la pista coberta. Tot i que de moment no es reprendrà la lliga, l'equip té ganes d'entrenar i mostra una gran predisposició. La motivació encara ens sorprèn perquè venen molt motivats. Entrenem mínim una vegada física a la setmana i venen amb molta il·lusió. Un munt de ganes d'entrenar, no passa res si no tenim partit. Venim aquí estant estona amb els amics i a passar-ho bé i ja jugarem quan puguem, no passa res. Els entrenaments d'aquests mesos estan adaptats a la situació que s'està vivint per la pandèmia. Es prioritza poder mantenir l'equip motivat preparant sessions dinàmiques amb situacions semblant a les de partit. Fem entrenaments adaptant també la situació. Ara mateix sabem que no tornarem a jugar, per tant, gran part de l'entrenament el dediquem a que s'ho passin bé l'estona que venen. No només fer tècnica individual, sinó també que gaudeixin del que els agrada, que és el 5 contra 5. El club seguirà entrenant dilluns i dimecres com ho ha fet fins ara, esperant a que la situació millori per a que es pugui reprendre la lliga. El sènior femení de l'handbol Cardedeu va caure per 16-22 en el derbi contra l'handbol Vilamajor, que es va disputar aquest passat diumenge al pavelló municipal amb motiu de la segona volta de la competició Lliga Catalana. El partit es va jugar a porta tancada, atenent a les mesures emeses per la Generalitat de Catalunya. En aquest nou format de Lliga, els dos equips es van enfrontar el dia anterior per jugar la primera volta.
en la qual el Vilamajor es va endur la victòria per només un gol. Ha sigut un partit bastant tens, com és un derbi, no? Amb moltes ganes per part dels dos equips. Hi ha hagut moments allò de molta defensa, de que ens ha costat molt fer gol, tant per un equip com per l'altre, així que jo crec que ha sigut un derbi molt interessant i per les jugadores molt guai de jugar. Va ser un partit molt disputat, on les defenses van ser les protagonistes amb el permís de la portera del Vilamajor, Paula Barrau, que va estar providencial amb les seves aturades. Els dos equips van acusar el cansament d'haver jugat el dia anterior, tot i que va ser un derbi molt competit. És complicat, sobretot, perquè no estàs acostumat. Jo que porto 15 anys jugant amb vol, sempre han sigut un partit, cap de setmana, un altre, i amb temps per descansar, recuperar, pensar en el proper partit, i aquí doncs vas amb la sang calenta de 24 hores de tornar a començar de zero, a més amb el mateix equip. És dur i esperem que se solucioni ràpid perquè tenim ganes de tornar a la normalitat. També és veritat que el jugar dos partits tan seguits et dona més temps, jo crec, que analitzar el contrari. I el fet que quedin gravats els partits d'hoc, ho pots mirar a casa i això, i crec que està bé. El Cardedeu és cuer de la classificació amb un punt i buscarà refer-se el pròxim dissabte 20 a domicili contra el cinquè classificat, el Balonmano La Roca.